A prop, les coses que m'importen són a prop de casa meva i del meu món, a prop del meu carrer, de la meva gent, a prop de la vida que m'envolta, a prop de la nostra forma de viure, a prop de la nostra manera de riure, a prop del nostre camp, de la nostra llet, de les nostres vaques i del nostre cel. A prop de casa meva i del meu món, a prop de la vida que m'envolta, a prop de la nostra manera de ser com som. Els nostres ramaders a casa nostra. Nostra. Que bonics són els anuncis que fan a televisió. Que boniques les músiques. Ai, l'airet, l'airet, l'airó. Falta gent a pista, vinga, em falten ara mateix 40, a veure qui seran els 40. Repartirem una butlleta i l'agraciat podrà anar al primer a un col·legi electoral. Vinga, a veure qui serà. Vinga, falten 30 persones, no podem fer el sorteig. Tira, tira. Falten 30. Vinga, aneu a buscar més gent entre el públic.